Hola, aquí teniu una competició d'un mapa físic. El funcionament és molt fàcil, estigues atent durant el vídeo i prepara't per guanyar el Blooket o el Kahoot. Si estàs sol, et recomanem jugar amb Blooket, i si estàs en grup, podeu fer servir tant Blooket com Kahoot. Teniu els enllaços per jugar a la descripció. Que guanyi el millor! Mar Mediterrani, Estret de Gibraltar, Illes Balears, Golf de Lleó, Golf de Gènova, Illa de Còrsega, Illa de Sardenya, Mar Tirrè, Illa de Sicília, Golf de Venècia, Mar Adriàtic, Illa de Creta, Illes Cíclades, Mar Egeu, Illa de Rodes, Illa de Xipre, Península Ibèrica, Serralada Cantàbrica, Cap de Finisterre, Cap de Roca, Cap de São Vicente, Serralades Bètiques, Mulhacén, Cap de Gata, Meseta Central, Pirineus, Aneto, Mar Cantàbric, Golf de Biscaia, Massís Septentrional, Conca Parisina, Punta de Sant Mathieu, Canal de la Mànega, Pas de Calais, Illes Britàniques, Illa d'Irlanda, Illa de Gran Bretanya, Muntanyes Cambrianes, Cadena Penina, Muntanyes Grampianes, Canal de Sant Jordi, Mar del Nord, Muntanyes Metal·líferes, Selva Negra, Serralada dels Bosques, Alps, Montblanc, Península Itàlica, Apenins, Altiplà de Podòlia, Carpats, Alps de Transilvània, Moldoveanu, Plana hongaresa, Alps dinàrics, Balcans, Muntanyes Ròdopa, Olimp, Península Balcànica, Península del Peloponès, Península d'Anatòlia, Serres Pòntiques, Serralada del Taure, Estret del Bòsfor, Delta del Danubi, Península de Crimea, Mar Negra, Caucas, Elbrús, Conques del Kumamánig, Mar Caspi, Depressió del Caspi, Urals, Plana de l'Europa Oriental, Altures del Volga, Praderes Orientals, Altures de Rússia Central, Gran Esplanada Europea, Plana del Mar Bàltic, Mar Bàltic, Península de Jutlàndia, Península Escandinava, Cap Lindesnes, Serralada Escandinava, Goldhoppingen, Altiplà de Finlàndia, Escut de Carèlia, Mar Blanc, Península de Kola, Massís de Giviny, Cap Nord, Mar de Noruega, Illes Shetland, Illes Fèroe,
Illa d'Islàndia. Hekla. Oceà glacial àrtic. A la descripció us deixem uns Kahoots, un document amb exercicis i també uns videojocs de Blooket. Jugueu-hi i us servirà per estudiar el contingut del vídeo. Moltes gràcies! Si us ha agradat aquest vídeo de via ràpida, penseu en fer-nos un m'agrada, subscriure-vos o deixar-nos un comentari amb els temes que us agradaria que féssim. I si creieu que som útils, feu-vos patrons o feu un donatiu mitjançant un Bizum al 08324. Fins aviat!